la auténtica mascletà la tens en Dorian Gray. Dorian Gray amb les falles de Dénia. Segon premi, 107 punts, Falla Districte, Centro. El Monument Infantil de la Falla París Pedrera ha sigut elegida la millor falla infantil 2016 de la secció especial. La Falla Centro ha obtingut un segon premi en 107 punts. Tercer lloc per a la Falla Baix la Mar en 90 punts. I en quarta posició, la Falla Oeste amb 79 punts. Així es vivia en l'Ajuntament el moment de conèixer el guanyador de la secció primera. La Falla Saladar rebia el primer premi en el seu 50 aniversari amb 101 punts. El segon premi va ser per a la Falla Porrotes. El tercer premi va ser per a la Falla Campaments. Quart premi per la falla darrere del castell. Quin premi per la falla Les Roques. La sexta posició per a la falla Diana. I tancant la secció primera, el monument de la falla Camp Roig. Els premis infantils ja s'han donat i ara toca gaudir dels dies de falles.